Els barcelonins aficionats a córrer compten ara amb l'aplicació per a smartphones on podran treure el màxim profit de la ciutat. Basada en el llibre Barcelona Corre, on es detallen 23 rutes per viure la ciutat a bon ritme, els corredors podran aplicar a peu de carrer les rutes més engrescadores. L'aplicació treu el llibre al carrer. El llibre tu el pots consultar a casa i planificar la ruta que vols fer un dia determinat, però amb l'aplicació agafes el teu mòbil intel·ligent, te'l poses a la butxaca i pots començar a comptar des del punt exacte on comença la ruta fins al final, et mesura el temps, el ritme que portes i en funció de les rutes que vas fent, el ritme, la distància, etc., et va donant una sèrie d'objectius. Vaig bé. 10 quilòmetres en 43. L'aplicació respon a un moviment creixent. L'atletisme urbà s'ha convertit en part del paisatge natural de la ciutat i és per això que en l'aplicació hi ha rutes per a tots els nivells i dificultats. A més, incorpora un sistema de recompenses que n'augmenta la motivació. El fet que et proposem uns quants itineraris a descobrir i aquests itineraris els puguis validar amb l'aplicació en el moment que les fas, doncs té una certa gràcia, perquè en el fons molts corredors corren també pel propi repte. Si seré capaç a la propera cursa de córrer més ràpid, si seré capaç d'entrenar tants dies a la setmana, d'acumular tants quilòmetres. Vas guanyant una sèrie de medalles que també són una motivació per no fer, per exemple, sempre la mateixa ruta, perquè el més habitual és començar amb la ruta que et quedi més a prop de casa, però amb l'aplicació tens la motivació que està de les medalles i t'ajuda doncs, a dir, va, avui m'animo, agafo el metro, vaig a l'altra punta de la ciutat i faig una ruta nova. Barcelona Corre està en constant evolució i el proper pas és enllaçar l'aplicació amb les xarxes socials. Hem fet un petit sondeig entre corredors i hi ha gent que troba a faltar que no es pugui compartir experiències per un costat i per tant doncs, poder explicar jo he fet aquesta, he fet l'altra, m'ha agradat, poder fer valoracions al respecte, també poder dir en quant temps s'ha fet pels més competitius, o la possibilitat fins i tot de poder fer noves rutes i intentar penjar-les en aquest aplicatiu. M'encanta. Tota la platja és meva. Ara només cal descobrir per un mateix i pas a pas tot allò que ofereix Barcelona.